La Conselleria de Transparència, Participació, Responsabilitat Social i Cooperació ha renovat el conveni anual de col·laboració amb el Tribunal de les Aigües per a l'exercici 2017. La finalitat d'este conveni, segons ha explicat el conseller Manuel Alcaraz, és col·laborar en el manteniment i funcionament d'esta institució valenciana, així com en la seva divulgació i promoció. Avui vinc a signar, és el que hem fet en la posta dels apòstols de la seu de València, hem signat l'acord anual, el conveni anual en el qual col·laborem en el tribunal en diverses coses. És de 30.000 euros, ens agradaria que fos més. Intentarem que l'any que ve siga més. D'altra banda, Alcaraz també ha volgut destacar el valor patrimonial del Tribunal de les Aigües de València com un dels pilars bàsics en què se sustenta la justícia tradicional valenciana. El Tribunal és una de les grans riqueses culturals antropològics del món. I tenim el deure de cuidar-lo. El Consell reconeix així una entitat amb més de 1.000 anys acreditats d'existència que dirimix els conflictes hídrics entre els regants de la Vega de València.